aturen els Mossos. Més baixet, eh? Em treuen tres punts. Allò és damunt mateix de... És just al tallat. Pugem a un taxi. I allò és el Castillo Mayor. Ens vol estafar, però m'és igual. Bueno, però... Avui estic de bon humor. Ja som a casa. I escoltem de qui. La cançó d'aranya que feia por de patir. Caminem de quatre grapes a les 6 del matí. Com si el pis fos la sabana i nosaltres gazeles. I felins. Thank you.
Què fareu, Roc? Aneu a la Marta i la Montse Pavan? Se m'ha de regar d'estranger. Allò, pantalla. Vas a mirar el refugi? Bona mica. We should be sleeping like those. But when I get home to you, tell me, baby, what we're gonna do. Certo, llavors! And maybe una formiga a la càmera.